Hola amigos, hoy como cada jueves nuestra nave transporta las noticias de la BEU Televisión por los cuatro puntos del planeta. En este momento quiero enviar un saludo a Jordi del taller Motor Coil, que quiero que se anime y sea nuestro patrocinador en punto de encuentro. Como siempre, elegimos en nuestro programa los temas más importantes para que nuestros seguidores de punto de encuentro estén informados de la actualidad cultural de última hora. Para esto, hoy nos acompaña Joan Salicru, que nació en Mataró en 1981, es periodista, trabaja en la productora audiovisual CLAP, que creó hace 10 años, con varios colegas del mundo audiovisual de Mataró, y es también codirector de la revista Valors, que se edita desde la capital del Maresme para toda Cataluña desde enero del 2004, con la voluntad de hacer llegar a todos de una forma asequible la reflexión sobre los grandes temas éticos. Buenas tardes, Joan. Buenas tardes, ¿qué tal? Después de tu presentación, me gustaría que nos comentes sobre lo que es la revista Valors. Y ya te haré preguntar, ¿qué es, cómo nace, cómo se produce y quién va, y a quién va dirigida y basada, por ejemplo, lo que es la revista Valors? Mira, t'explico tal com va anar, que és la millor forma potser d'explicar-ho. Nosaltres érem un grup de gent que formàvem part de l'ambient de parròquies de Mataró i fèiem una revista de les parròquies de Mataró. I la vida té processos, ja ho saps, evidentment, i vam anar fent un procés pel qual ens vam adonar que la part que més ens interessava o més ens feia gràcia de la publicació que estàvem fent per les parròquies de Mataró era aquella que tenia a veure amb els valors, en el sentit que era la part doncs, menys de parlar de l'Església com a institució, menys de parlar dels fets concrets i més parlar dels valors, de les temàtiques de fons, i que de fet era un punt d'encontre amb gent que era d'església o no. Per tant, nosaltres proveníem d'aquest món, però el tema dels valors podia interessar, vaja, a moltíssima més gent. Per tant, neix com una mena de punt d'encontre, punt de trobada entre gent que prové de llocs diferents. Perquè és evident que també després vam anar incorporant gent que no era o que no és del món eclesial, que és d'on provenim nosaltres. Ja. Tot i que cadascú va fent el seu procés i ara estem doncs, com una associació independent, una nació cultural independent que es dedica a treballar el tema dels valors, com que som periodistes, sobretot, i fotògrafs, i gent del món de la comunicació, ho fem a través de mitjans de comunicació. Vull dir que si fóssim mestres, suposo que ens dedicaríem a fer activitat formativa al voltant dels valors. Com que som periodistes, fem mitjans de comunicació per difondre aquesta qüestió. La revista és aquesta, per qui no la conegui, el número d'aquest mes, estem al número 196. I el que intentem fer, diem nosaltres, és llegir l'actualitat des del punt de vista dels valors. És a dir, nosaltres no expliquem el que passa al món, perquè hi ha milers de mitjans de comunicació, com vosaltres en el camp local, que expliquen les coses que passen, els fets que passen. Nosaltres tampoc els contextualitzem ni interpretem, que és el que fan els diaris l'endemà, que passen les coses, quan ha passat un fet l'endemà és, bueno, i això què significa? No? Sinó que nosaltres anem, diem, a una tercera línia de lectura de la realitat, que s'intenta plantejar una mica com els historiadors quines causes i quines conseqüències tenen les coses que passen. No? És a dir, quines causes té aquest mes, no? Que parlem de la frustració, no? Per exemple, quins són els elements que fan que puguem parlar d'una societat frustrada, una societat que no se'n surt, quines causes venen, però causes a nivell de valors, és a dir, si es posa més èmfasi en les expectatives del que hauríem de fer, per entendre'ns, no? Doncs això és evident que fa que no es compleixen perquè hi hagi una frustració. I també les conseqüències, no? És a dir, que el fet que siguem una societat frustrada, a què ens porta a nivell de valor? Doncs a que la gent li costi engrescar-se, a la gent li costi tirar projectes endavant. No sé si ho estic explicant molt bé, però la idea és aquesta, intentar explicar aquests valors que ens remouen i són els nostres motors d'acció, com es lliguen amb els fets de l'actualitat. Per això diem-ho de posar-nos unes ulleres i llegir les coses que passen en termes de valors. Això és el que intentem fer cada mes a la revista, amb un tema monogràfic, però també hi ha una altra part que és més d'actualitat, més vinculada als fets que passen. No? Per exemple, això crec que s'entendrà molt bé,
aquest mes la conversa, que de fet sóc jo que la modero, parlem del suïcidi, el suïcidi juvenil. No sé si com sabe, Jo te vull fer preguntes sobre lo que és la revista. Vale. Por ejemplo, está basada en lo que es la ética general, pero ¿es una revista educativa o una cierta forma de encauzar a las personas hacia una forma más educada ante la sociedad? Ni una cosa ni l'altra, però segurament més formativa. El que intentem és fer preguntes a la revista. Cada mes té el tema que fem, el formulem en forma de pregunta. En aquest cas, diem, som intolerants a la frustració. Val? Vamos a hablar sobre toda pregunta sobre sobre esta revista. Y va a ser sobre la frustración, sobre lo que antes ibas a comentar. Te voy a hacer preguntas sobre todo esto. Vale, perfecte. Doncs la idea és més fer preguntes, més suscitar debats, suscitar reflexions, fer pensar a la gent, fer-nos pensar tots plegats, que no pas donar respostes. Llavors sí que seria una cosa més de moral, no? Aquesta és la diferència entre l'ètica i la moral. És més la voluntat d'ajudar la gent a fer un procés de reflexió sobre com vivim, sobre les coses que passen i, per tant, com les hauríem d'afrontar. Des d'aquest punt de vista, es podria dir que també té una funció formativa, però no és una funció formativa en el sentit de que nosaltres tenim uns continguts i jo li explicaré a vostè el que ha de pensar. No, és en base, una mica de la maièutica de Sòcrates i tal, no? Intentar que la gent, llegint els nostres continguts, es faci preguntes i, eventualment, pugui donar les seves respostes, però això ja és un procés personal de cadascú. Joan, otra cosita que te quería preguntar y comentar ahora mismo de forma técnicamente. ¿Tienes el teléfono o la cámara puesta en vertical u horizontal? Horizontal. Perfecto. Lo que es en sí, yo me he leído la revista y veo que detrás de esta revista existe un gran equipo y cada uno aporta su granito de arena. ¿Se supervisan sus temas o son opiniones personales del autor del artículo? No, són totalment independents les opinions que publiquem, els articles de reflexió i opinió són totalment, diguem-ne, de les persones i, evidentment, nosaltres els llegim i podem dir-los la nostra, però la veritat és que no recordo mai que hi hagi hagut cap article que hem dit, escolta'm, això se'ns escapa de la nostra línia, perquè al final és això, com que és la invitació també dels articulistes és ajudeu a fer preguntes. Per tant, això, com tu diria, no pot ser mai conflictiu, perquè es tracta de desvetllar. Per tant, nosaltres, la part que sí que és més nostra són la part d'aquesta del monogràfic, les entrevistes que fem, però la part més d'articles, que també hi ha molts col·laboradors, doncs és més lliure. I efectivament, sí, això és una cosa que ens agrada recalcar, tot i que també ens agrada recalcar que cada cop intentem professionalitzar una miqueta, tot i que els codirectors, per exemple, ho fem de forma totalment voluntària, però anar pagant el fotògraf, els il·lustradors, anar pagant articles, anem professionalitzant a mica a mica el procés de producció d'això, però alhora també ens agrada molt posar en valor que és una proposta que es fa sobretot en base al voluntariat encara. És a dir, hi ha molta gent que porta hores fent números, vull dir, portant l'economia, buscant publicitat, buscant col·laboradors, vaja, escrivint, portant les xarxes socials, hi ha molta energia que encara ve del voluntariat i ens agrada combinar les dues coses, voluntat de professionalització i voluntat de posar en valor la ve baixa de voluntariat, no? Que és una cosa que, com vosaltres amb la veu de Cerdanyola, també sou un bon exemple. Te voy a preguntar, Joan, también un poquito más adelante sobre el tema que antes has tocado de los suicidios. Antes nos ibas a comentar algo sobre ese artículo. Yo ya lo he leído ese artículo y voy a hablar sobre él. Pero antes he hecho una relación de preguntas. También te quiero comentar que me gustaría que cada mes con la publicación de la revista habláramos de los temas publicados por ustedes, porque como te he dicho, la he leído y quiero hacerte sobre ella preguntas de raíz y los títulos de los temas. ¿Te parece bien que lo que voy a hacer ahora es preguntarte sobre ellos? Uno de los temas dice así: de la frustración a la motivación, ¿vivimos en una sociedad frustrada? Bueno, a mi sempre em fa una mica de basarda jo dir coses sobre els temes, i en tot cas el que faig és dir el que expliquen els altres. Perfecto. En part sí que vivim en una societat frustrada. Hi ha un article de l'Anna Pagès que diu que, clar, el problema de la frustració té a veure amb les expectatives, no?
construïm unes expectatives de vida tan altes, tan completes, tan exigents, que és molt difícil complir-les. I com que és molt difícil complir-les, aquí apareix la frustració. Jo crec que, en part, des d'un punt de vista més personal, potser passa això, no? Des d'un punt de vista col·lectiu, sí que acumulem frustracions, bueno, a vegades portats, per exemple, em surt ara pel populisme o per la demagogia, no? Se'ns prometen coses que s'aconseguiran políticament i després es veu, o a vegades, alguns polítics ho fan, i després es veu que per aconseguir les coses cal molta mà esquerra, moltes vegades s'ha d'anar molt a poc, s'ha d'anar assolint objectiu per objectiu, i clar, com que triga molt a arribar, fins que arriba allò que és desitjat, també es genera una certa frustració com a col·lectiu, no? Se m'ha acut això, ara que em preguntava. Por ejemplo, otro tema que habla tu revista o vuestra revista es el problema energético. ¿Puede ser esto una estrategia política? Uy, esto ya no me corresponde a mí decirlo. Aquesta setmana, nosaltres, a banda de la revista, fem un programa de ràdio que es fa a Mataró Visual, a Mataró Ràdio, també per 30 emissores de la xarxa. Justament aquesta setmana hi ha una entrevista amb un enginyer que parla d'aquestes qüestions. No et sé respondre el que em dius, però sí que és veritat que em serveix per dir-te una altra cosa, que és que a vegades totes aquestes qüestions que es parla del món de la filosofia i tal, a vegades molt acadèmicament, queda molt pels aires, no? A nosaltres ens agrada aterrar, no? I tant el tema dels suïcidis, que suposo que ara tornarem a parlar, com ara la puja dels preus de l'electricitat. És a dir, a darrere qualsevol cosa que passa, hi ha una reflexió ètica, d'acord? ¿Vale? I això també ho intentem, és a dir, tocar temes de peus a terra o aterrar els temes que toquin de peus a terra, perquè si no el món de la filosofia és una cosa que es queda molt, molt amunt, que també està bé, però jo crec que és un esforç que intentem fer nosaltres és que pugui llegir aquesta revista, una persona que tingui català, això sí, però que la pugui entendre tothom, no? I no hi hagi una dificultat per entendre-la per un cantó i tocar coses, tocar temàtiques que siguin universals i universalitzables, que tothom les pugui entendre. I això sí que és una cosa que posem molt d'èmfasi. Referente a lo que es la revista también, he visto otro tema que habla sobre un tema muy actual. Y yo te pregunto, ¿crees que los talibanes están preparados para la democracia? No, yo creo que no están preparados. Això m'atreveixo a dir-ho perquè jo segueixo molt la política internacional i això sí que m'atreveixo a dir-ho. Jo crec que no, en gran part, lamentablement, com una part important del món musulmà, la democràcia liberal moderna, és un concepte que els hi costa d'entrar en una part important, no dic que tot, però una part important del món musulmà, que li falta encara fer una certa evolució en aquests termes, li costa molt entendre i encara estem en una separació, la llei de la separació Església-Estat o fe i Estat està encara molt endarrere. En el cas dels talibans, jo crec que simplement el que passa és que saben que no poden donar una imatge tan negativa com la van donar en l'anterior període en què van governar l'Afganistan, del 96 al 2001, i per tant fan veure que han evolucionat, fan veure que són una mica més oberts, fan veure que no són tan durs amb les dones, però de facto jo crec que és una estratègia perquè saben que si no quedarien aïllats i seria molt difícil tenir poder disposar fins i tot del tresor de l'Estat, que es veu que això està dipositat a Estats Units i, per tant, poc o molt han de fer una política d'apaciguamiento i de tranquil·litzar les coses. Jo crec que no estan preparats. Joan, ¿la sociedad se toma en serio la situación actual? ¿Crees que está informada correctamente? Aquí, com a periodista, t'he dit que la paradoxa que diria que es produeix és que hi ha més informació que mai, més capacitat d'accedir a informació que mai, però precisament això porta a tenir una infoxicació, no? Una intoxicació d'informació. Hi ha tanta informació que ens arriba que és tan... i que ens arriba de forma... Pum! Ens paren d'arribar impactes, no? Tradicionalment, això soc un gran defensor, els diaris, o els informatius de les televisions, són espais que estan fets per ordenar tota aquesta informació, no? Per jerarquitzar aquesta informació, per indicar-nos, per treure el gra de la palla i per indicar-nos què va primer, no? Si tu un informatiu, el que surt al minut 25,
en principi, no sé que sigui una última hora, és menys rellevant que la notícia que surt després dels titulars. No? Per tant, aquí t'estan fent una jerarquia. Llavors, jo crec que amb aquesta possibilitat, que està molt bé, i els periodistes ens va molt bé, d'accedir a tantes fonts directament, que estan a milers de quilòmetres de distància, clar, si la saps filtrar va molt bé, però si tu no tens la formació per filtrar això, què passa? Que ens acaben arribant tants inputs que perdem l'oremus. I a més, moltes vegades arriben inputs només del nostre entorn, de la gent que pensa com nosaltres, i això ens contribueix a infoxicar-nos, a intoxicar-nos d'una manera com una campana de vidre. No? Llavors, jo aquí sempre, com a valors, evidentment, també ho reivindiquem, no? La funció del periodista com la persona que ajuda a seleccionar, a discriminar què és noticiós i què no, i quina rellevància té cadascuna de les coses. Llavors, bueno, modestament des de valors també intentem ajudar a formar esperit crític, a generar criteris sobre les coses que passen en el món. És una batalla difícil i sap greu perquè realment és el moment de la història segurament que tothom podria estar més ben informat i més sensibilitzat, però lamentablement no és així. Ens costa molt a tots plegats discernir el gra de la palla. Molt. ¿Crees que la sociedad está preparada para vivir en la soledad? ¿Es un peligro? Un gran peligro. Al Regne Unit han creat, crec que era un ministeri de la soledat, perquè, clar, les grans ciutats, a Londres, per exemple, però també a Barcelona i a Mataró també, no? Comença a haver-hi molta gent gran, perquè la gent viu més temps, sortosament, però i molta que no ha d'anar a una residència, per tant pot seguir visquent a les seves cases. Però, clar, cada cop hi ha més gent gran que viu sola, no? I clar, no està escrit enlloc que això sigui fàcil, no? És a dir, una persona gran amb mobilitat reduïda, no té per què ser zero, però reduïda que viu sola, és una cosa que no ens passava perquè la gent es moria abans, clar. Però ara que la gent viu més, és un repte com a societat veure com ho podem fer això, no? Es parla molt de que tinguin sistemes de teleassistència i qualsevol cosa truquen i d'allò. Sí, perfecte, no? Però, hòstia, hi ha tot un treball humà de dir què fem amb la nostra gent gran, com fem que segueixin participant de la vida, si ho poden fer per temes de mobilitat, per exemple, però com fem que puguin mantenir la seva presència en les comunitats i seguir involucrats, perquè si no ens acabarem trobant això, milers de persones grans a casa seva que estan desconnectades del món. Jo crec que és un repte de futur, cada cop més serà més gran, que hem d'abordar i no sabem massa com fer-ho. Antes me ibas a comentar sobre los suicidios. Comentan los suicidios y yo te pregunto, ¿qué le está pasando a la juventud actual? Bueno, mira, en aquest cas doncs, ens ha passat una cosa, que la conversa que fem aquest mes, que és sobre el suïcidi, lliga perfectament amb el tema de la frustració, perquè la gran part de la frustració té a veure amb els nostres joves. En el que els està passant, que és el que els hi preguntem als nostres experts, en Carles Feixa i la Teix Tian, en aquesta conversa, ens diuen que és que, per exemple, s'estan encadenant dues crisis. Hi ha la crisi del 2008, la crisi econòmica del 2008, i ara hi ha la crisi del coronavirus. No? Per tant, hem de pensar, hem de tenir en compte que hi ha gent que pot tenir 25 anys i porta 15, des de la crisi del 2008 fins ara, o 13 anys, que ha viscut en aquesta situació de crisi, de precarietat, de dificultat, de sí, pots estudiar però no estàs ben bé per a què terminar. Llavors, el que està passant, per exemple, és això, els joves que estan concatenant, no diria per primera vegada la història, però bueno, està concatenant dues crisis molt fortes, com la de la pandèmia i la de la crisi econòmica, que no s'havia acabat l'anterior quan arriba l'altra, tampoc, o els efectes, i per tant, això porta a unes dificultats d'emancipació laboral, emancipació de física de casa, unes dificultats per poder construir projectes de vida molt grossos, i això porta a boca la frustració i els suïcidis. Això és el que m'interessa, veus? Quan abans et deia intentar llegir l'actualitat a través dels valors, no és que hi hagi suïcidis ara perquè la gent està més neguitosa, no? És que hi ha unes, no? És la punta de l'iceberg, hi ha unes causes profundes, i les causes profundes són això, jo crec, sintetitzar la dificultat de construir-se una vida autònoma, no? Fora de l'àmbit de la llar, fora de l'àmbit familiar. Això és una de les coses que els està passant. Segurament hem connectat amb això que dèiem abans, d'una pressió també social per tenir èxit, per sortir-se'n, per fer coses meravelloses, no? Sembla que tots haguem de ser a Silicon Valley i muntar un gran invent, una gran revolució. Això és evident que ho podran fer dos, però la majoria de gent no podrà fer-ho. No? Per tant, bé, els apretem molt als joves perquè estiguin
tan brillants que els acabem escanyant, no? Jo diria que almenys aquest parell de coses podríem dir que porta aquest índex de suïcidi que estan incrementant tant i tan lamentablement. Puede ser que este problema de la pandemia se centró equivocadamente y se centró en lo que es la gente mayor. Bueno, lo dice, sí, ho explica alguns dels col·laboradors, ara no recordo sí. Qui, sí, en Carles Feixa, l'antropòleg. Lo he visto en la revista. A la conversa, sí. Precisament diu, clar, vam centrar molt perquè clar, a nivell de salut física és qui ho estava passant més malament, però no ens vam adonar que hi havia un efecte en la salut mental dels joves, sobretot, perquè, clar, no és evident, no és tan medible, no hi ha una persona que digui, escolta, està a punt de morir perquè té una afecció respiratòria, no? Clar, com que va primar el més urgent i el que no era tan urgent ho hem deixat endarrere. Això vol dir que, durant, clar, ja portem 15 mesos, no? 16-17 mesos, hi ha molt de patiment acumulat, hi ha molta frustració acumulada i això explicaria, per exemple, també parlem a dintre la forma dels botellons que s'estigui produint amb tanta efervescència, però que quan hi ha episodis d'això de botellons, per exemple, hi hagi tanta violència, no? Una cosa no hauria de portar a l'altra. Podria ser que hi hagués un gran botellón, però fos molt festiu. Però, en canvi, quan hi ha episodis de botellón, com a la plaça d'Espanya ara fa 10 dies, tenien un índex de violència molt, molt fort, no? I, bueno, clar, això vol dir que hi ha una repressió, una violència aquí continguda que, quan hi ha una escletxa, pues, esclata, no? I salta tot pels aires. Preocupant, sí. Tal como dice vuestra revista, está centrado totalmente, casi todo, en la frustración. Sí, la veritat és que aquest mes coincideix... Clar, no deixa ser una mena de reflex del que està passant a la societat i, per tant, com que ara mateix està passant això, doncs, a vegades molts articles també coincideixen a parlar del mateix. La sanitat. Por ejemplo, en Mataró padece un problema. Todos lo sabemos. Pido tu opinión. ¿Qué puede ser? ¿La estructura? ¿La economía? ¿O la política? El problema que padece la sanidad. Diga. Bueno, a veure, la sanitat no és competència de l'Ajuntament, no? És competència de la Generalitat i sí, sempre hi ha un grau de responsabilitat política quan uns serveis no funcionen. Ara, per exemple, és veritat que és preocupant, avui ho estava comentant amb una persona, aquesta decisió que sembla que ja s'ha pres de que l'atenció presencial en els CAPs, per exemple, que fins ara era una cosa que es donava per sentat, no? És a dir, te demanaves hora i t'atenien presencialment, no? Ara ja es dona per sentat que, bueno, vostè digui'm què té i jo, telemàticament, i jo ja li diré si ha de venir o no ha de venir. No sé si et referies a això, suposo que és, bueno, una cosa més global, no? Bueno, me refería a que... Sabemos que la economía y la sanidad tiene un problema. Y yo te pongo tres partes de ese problema. Si se cree, se estructura, ¿es su estructura lo que está mal? ¿Es su economía o es la política que no arregla estas dos causas? No, suposo que la política, clar, la política és qui ha de decidir quins recursos es destinen i és obvi que no se n'estan destinant prou, tot i que se n'estan destinant més que fa relativament poc, també, per ser justos, cal dir-ho, tot i que l'Ajuntament, que no té competències, també fa moltes coses a nivell sociosanitari, no? Del treball que fa la Fundació Hospital, que no tindria per què fer-lo. Per tant, es dediquen recursos, però, bueno, és evident que hi ha més necessitats. També és veritat que cada cop som més conscients de les necessitats que tenim això, per exemple, a nivell emocional, no? Fa 20 anys o 15, això era una cosa que, no, quan hi ha dificultats emocionals, la majoria de gent era, escolta'm, ja se't passarà, ja t'arreglaràs, no? I ara estem prenent consciència de que hi ha una necessitat, no?, d'atendre, en termes de salut mental, a la població. I clar, aquest servei no hi és, o pràcticament no hi és en el sistema públic, no? Per tant, clar, caldrà posar més recursos per poder-lo oferir. Ara que m'has comentat el sistema emocional, ¿crees que el estado actual de frustración que existe en Cataluña está afectando de lleno a la salud mental y a ese sistema emocional en las personas? En Cataluña refereixes per qüestions polítiques. Sí, lo que es la salud mental y la frustración que tenemos en ello. Si esto es lo que nos lleva a tener estos problemas emocionales. Bueno, yo creo que sí, que está todo conectado. Lo conecta. A Catalunya, ho diu el pòrtic del nostre número també, hi ha una gran frustració per una part de la població
perquè el desig d'independència que s'albirava per part d'alguns no s'ha aconseguit i, per tant, no? També es va veure en les manifestacions de la sentència del procés que també, sorprenentment, van haver-hi uns episodis de violència molt forts quan fins al moment no n'hi ha hagut pràcticament cap, no? I, per tant, vol dir que hi ha una part de gent que està molt molesta perquè se li ha promès o entén que se li ha promès coses que després no s'estan complint. També deixem que et digui que hi ha una altra part de la població que està molesta en el sentit invers perquè creu que aquestes promeses no s'haurien d'haver fet o que eren contraproduents pel país. No? Per tant, sí, tant uns com altres, perquè lamentablement això va per meitat, tant uns com altres, jo crec que no està ajudant la situació política de Catalunya a que hi hagi una sensació de... ajudant, diguem-ne, a millorar la salut mental en el seu conjunt, que evidentment també està super acaixada pel tema de la pandèmia, però clar, tot suma. A cada territori pot ser que hi hagin diverses capes de problemes sobreposats. Bueno, doncs aquí sí, tenim aquest, n'hi ha molts d'altres també, eh? La pobresa que afectava un de cada cinc catalans ja abans de la crisi, doncs sí, clar, la persona que és pobra i a més a més tenim la pandèmia, doncs li van sumant capes de problema. No vivim una situació fàcil, no? Joan, yo me he basado en las preguntas en lo que es la revista, que la he leído y me ha parecido muy interesante en todo lo que cuentan los artículos que hay. Felicito a todos tus colaboradores al mismo tiempo. Pero ahora te hago una pregunta a ti personalmente. ¿Qué se puede hacer ante esta situación? Porque para mí creo que la más grave que hay es el problema de salud mental y el problema de suicidios. Y te pregunto, ¿qué se puede hacer ante esta situación? Jo et diria que individualment intentar resistir. No sé si és el millor verb que m'agrada més, però és el que em surt ara. Intentar resistir vol dir intentar no caure, intentar no ofegar-se, intentar respirar, intentar buscar la manera per no caure i saber-se gestionar personalment, però al mig de tota aquesta voràgina tenir un petit espai de privacitat a la llar, de seguretat, de tranquil·litat, de serenitat. Tot per un cantó. I des d'un punt de vista més col·lectiu, doncs, reforçar la idea de les comunitats. Havíem tendit molt tots a creure que cadascú a casa seva i ja està, i que cadascú faci el que vulgui. I bueno, això de la societat, si és bé i si no també, jo crec que amb això de la pandèmia es posa de manifest que fan falta comunitats. Les comunitats poden ser molt àmplies, poden ser un país, Catalunya o Espanya, poden ser ciutats, poden ser barris, poden ser carrers, poden ser agrupacions de famílies, poden ser... però buscar de no quedar desarticulat. És a dir, igual que et deia que crec que és bo que cadascú sàpiga tenir una personalitat afermada i saber-se gestionar i saber tirar endavant sol, també és bo i és necessari crear xarxa, estar al voltant d'altra gent, tenir projectes compartits, compartir amb molta gent tot el que es pugui i celebrar, tot el que es pugui d'activitat social per no caure també en aquesta voràgina. Per tant, no sé, m'atreviria molt humilment a dir-te aquestes dues perspectives, des del més personal a lo més col·lectiu. ¿Qué crees, Joan, que hay poca comunicación entre las personas o cuando tienen un problema y se encierran en sí mismo y no son capaces de hablar, sino agachar la cabeza y voy a pasar, no pasan, porque van cada vez a peor? ¿Crees que la gente se comunica poco? Bueno, la gente se comunica muchísimo, o sea, prácticamente, ¿no? Es evident que tothom es comunica moltíssim, com mai, hi ha una quantitat de comunicació brutal. El que passa és que segurament falta comunicació de qualitat, no? I amb això el coronavirus i amb tots els substitutius que hem tingut digitals, que per un moment estan molt bé, no ens hem de confondre i mai una trobada com la que estem tenint ara podrà ser el mateix que una trobada presencial, mai una trobada d'un cafè amb dos amics serà el mateix que si tenim un cafè aquí davant a la pantalla, no? Per tant, jo et diria que sí, que aparentment hi ha molta comunicació, però falta comunicació càlida, falta comunicació de qualitat, falta comunicació de proximitat. Llavors, amb totes les mesures sanitàries que vulguis, però s'ha d'aconseguir reprendre tota l'activitat que es pugui reprendre, tota,
hauria de reprendre. El coronavirus també ha estat molt el manto que todo lo cubre, ens va dir un dia un protagonista d'un documental nostre, en Quirmen Uribe, no? Ell parlava d'ETA, jo ho faig servir per parlar del coronavirus, no ho fem perquè hi ha el coronavirus, vigilem, no sé què. Bueno, això millor ja ho farem, millor. L'administració també ha estat molt això, eh? Molt, bueno, ja ho veurem, deixem passar el temps, tal i qual, no? Hem d'evitar això. Tot el que puguem recuperar, tot el que puguem tornar a fer, ho hem de tornar a fer, perquè si no aquest temps passa, no tornarà, no? I per tant hem de recuperar tant com puguem la vida normal i presencial. Muy bien. Joan, se nos acaba el tiempo y te invito a que sigas con Punto de Encuentro el primer jueves de cada mes y nos comentes los temas candentes de la revista Valors, que está leída en toda Cataluña. Para ello, nuestra nave la llevará por los cuatro puntos del planeta. También le doy las gracias por la atención que has tenido con la Veu y Punto de Encuentro. Muchas gracias. Moltíssimes gràcies a vosaltres per donar-nos veu i possibilitat, per tant, de fer ressò, i agraïu-vos la tasca que feu de crear comunitat i comunicació, que és superimportant. De acuerdo, Juan. Buenas tardes. Y a vosotros, amigos y seguidores, gracias por seguirnos desde sus hogares en Punto de Encuentro. Hasta el próximo programa. Buenas tardes.